A veure, aquest tema. L'alcaldia, nova meta, sóc optimista, sóc la Lorena, però si entro ja contenta. Ciutadans, reconec, no, és el que era. Viñuales i Oses van fugar i el PSC els ha replegat. Ho diré en espanyol i ho captareu. Somos el voto útil, el resto más de lo mismo, siempre los mismos, tenemos que resurgir, pactemos para subir. Danos el voto útil, el resto más de lo mismo, siempre los mismos, es hora de revertir, al cambi real, comença amb mi, oh, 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 amb mi. Oh. Però està molt bé, això, eh? Què et sembla?